Bon dia, estem aquí a Rotejant i avui toca Gran Canària. La illa de Gran Canària, estem donant una volta per aquesta illa i avui toca una ruta interessant, molt fotogènica, que es diu del Barranco de las Vacas. És un lloc en el que hi ha unes formacions rocoses interessants i farem aquesta petita ruta, molt petita, no té ni un quilòmetre. Hem pogut aparcar la part després del pont una miqueta cap amunt i ara seguirem el track que tenim gravat, que vam treure del Wikiloc per donar una volta. Estem arribant a un pont i en teoria, tot just arribant al pont, hi ha un lloc per baixar cap a baix. Anem a mirar-ho perquè si no aquí ens fotrem de cap. Ja hem localitzat el lloc, que és per aquella banda d'allà. Anem cap a aquella banda d'allà, on hi ha aquelles dues persones i tot té aspecte que... LB02, baixar, 8 metres. Bé, farem cas. Anem cap allà. Ens hem topat amb una gent que el camí més fàcil és aquest d'aquí i ara baixarem per aquí, saltarem la valla i anirem per aquí, que hi ha una mica de cosa per baixar. Per aquí, que hi ha una miqueta de camí per baixar. Portem un parell de dies aquí a Gran Canària. Massa lluny de la ruta. Però si aquest era el track, com que estem massa lluny de la ruta, si aquest és el track? Massa lluny de la ruta. Que no és massa lluny de la ruta. Massa lluny de la ruta. Aquest és el pont i hi ha aquella banda hi ha un tros. Massa lluny de la ruta. Per sota hi ha un lloc pel que es pot passar. Estàs una altra vegada sobre la ruta. Veus, ara ja estem a la ruta. Anem baixant. Aquesta és una de les formacions que sembla com si el desgast de l'aigua ha anat creant aquestes franges. I aquí devia haver-hi un salt d'aigua que no hi ha, està simplement humida des de la part d'aquí de baix, de dalt cap aquí baix, ara no hi ha aigua.
Bé, i fins aquí el barranco de les Vaques. No té gaire cosa més, el que sí és que és tot aquest tros que té al voltant d'uns 500 metres és molt maco, és espectacular. Tot llaurat per l'aigua, de dalt a baix. És un dels llocs més visitats de les illes, relativament visitat de les illes, de la illa de Gran Canària. I els instagramers, sentar-se a les pedres aquestes que hi ha aquí, els interessa molt. És maco, curt però maco. Està molt bé. Hem vingut per aquesta banda d'aquí i ara mirarem de pujar una miqueta més a baix, que segons el trek de Vicky Lock hi ha per pujar, tot i que unes noies ens han dit que era molt costurut i era difícil, però bueno, estem a Gran Canària i la qüestió és, sense pensar mal, explorar, rotejar, el camió, és un camió, no? Sí. Tinc un problema, papa. Bé, aquest tros vas per la llera del que deu ser un riu quan plou, tot ple de pedregots. Sí que es veu més humit que la resta de les bandes, però és sec, completament sec, no hi ha ni un bri d'aigua. Pip, passem pel costat de la carretera i els camions van pitant per avisar que passen. És una carretera estreta, hi ha trams que tot just passen dos cotxes i és una mica complicat, però bé. Anem fent. We all have to do better as leaders in tamping down rather than encouraging. In tamping down rather than Anem a consultar el encouraging. track, a veure per on tenim. I ara tenim que baixar per aquí. Cura, perquè encara ens queden uns quants dies de vacances. LB10, barranc a baix, pont peatonal, desviu dreta, 9 metres. Aquí de continuar, anem al track. Ens marca pujar per aquí i farem cas al track. No sigui que fem catacrac. Per aquí, Neus, cap a dalt, cap allà. Cap a dalt, cap allà. Per aquí ja no és factible, no sé que quan hi hagi aigua i facis barranquisme. Abans hem anat per allà per la carretera, cap allà, i més o menys el cotxe el tenim per aquesta banda d'aquí. Òbviament aquelles persones i pujar la família. Bueno, hem dinat a Guayadeque, al restaurant Guayadeque, perquè hi havia algun altre
de la zona, però estava tancat avui som dimarts. I... LB12. Pujada. 9 metres. Vale, gràcies. I aleshores hem dinat bé. Érem 5, no arriba a 50 euros. Massa lluny de la ruta. Que no, que anem bé. I... Estàs una altra vegada sobre la ruta. Sí, ja t'ho deia, el barranc. Tot el dia ha fet així ennuvolat, no fa fred, estem a 20 graus. Estem a desembre, però les vistes són molt maques. El que passa que amb la càmera no s'aprecia tant com en la realitat, sempre és millor viure-ho, gaudir de la natura. El barranco de les vaques. Ja cap al final, on trenca les muntanyes acabant. La planícia. Tolerance results from respect of all human beings. We all have to do better as leaders in tamping down rather than encouraging. In tamping down rather than encouraging. The world is too small